I volem arrencar el programa d'avui amb en Manel Romero, a qui saludem. Manel, gràcies per estar aquí avui al programa. De fet, es pot dir que hi ha com una mena de nissaga de fundadors, de persones que a Catalunya van creure abans que altres en el futur de les energies alternatives, verdes i renovables? Bé, hi ha uns quants companys i gent amb la qual jo també, quan vaig començar, em vaig emmirallar, no? Gent que porten 30-40 anys gairebé treballant amb les renovables. Jo, des que vaig acabar la carrera, doncs ja fa 25 anys que em dedico a les renovables i realment és una passió i compartim això amb molts companys d'altres empreses. De promoció. Exacte. Es podria dir que en aquests moments estem davant d'una eclosió, davant d'una explosió d'una cosa que s'ha anat gestant, per dir-ho així. Sí, jo crec que s'ha juntat d'una banda la baixada de preus a les renovables, o sigui, ara les energies més barates són la fotovoltaica i l'eòlica, ja independentment de que siguin renovables, o sigui, són més econòmiques que les convencionals. I després també hi ha ara una necessitat que estem veient amb la guerra d'Ucraïna de tenir més autonomia a Europa energètica, de no dependre d'altres països, de ser més autosuficients, de no contaminar, evidentment, el canvi climàtic, això ja fa molts anys que en parlem, però ara segurament estem patint de manera més clara les conseqüències del canvi climàtic, i tot això, tot plegat, fa que ara sigui una necessitat econòmica, social, climàtica, ambiental, tot va cap aquí, no? Sud Renovables ja va néixer amb una vocació d'ocupar una part del nínxol que es crearia, és a dir, perquè Sud, bàsicament, el que fa són grans instal·lacions fotovoltaiques. Sí, nosaltres vam començar 3 enginyers que vam estudiar junts la carrera i llavors vam decidir muntar una empresa que la nostra vocació era fer projectes bàsicament d'instal·lacions solars fotovoltaiques. Llavors ja fa 17 anys que ens hi dediquem, des del 2005, i ens hem anat especialitzant molt en instal·lacions sobre cobertes industrials. Tot i que ara, els últims 2 anys, també tenim un departament específic d'instal·lacions residencials i instal·lacions sobre terreny, també tenim un departament que ho estem fent. I li hem donat la volta un parell de vegades a per què Sud, i hi ha una explicació que no me l'esperava, la veritat. Sí, quan vam triar el nom, doncs, clar, quan en una casa la vols tenir orientada al sud o orientaves les plaques al sud perquè és quan tens major aprofitament del sol, no? I el nom ve d'aquí, sí. Molt bé. Ens has portat un parell o 3 de casos, jo diria casos que expliquen una mica quines són les dificultats i les solucions quan hi ha una empresa que diu: escolta'm, gent de Sud, Manel, com i de quina manera podria jo optimitzar la meva generació o producció d'energia per autoconsum i, a més, no sé si per excedents, però bueno, expliquem alguna d'aquestes. Per exemple, hi ha un cas que és el de Casa Mas, que és menjar preparat, no? Correcte. Sí, Casa Mas és una empresa... Ara estem veient aquí la supernau industrial que tenen a Casa Mas. Exacte, són les noves instal·lacions que Casa Mas està acabant de construir a Sallent. És una nau, com veieu, d'unes dimensions considerables, i ja des de l'inici de concepció del projecte Casa Mas tenia claríssim que havien d'aprofitar aquesta taulada que veieu tan gran per generar energia renovable. Aquí ja no estem parlant de 12 plaques, sinó de centenars de plaques. Aquí parlem de 4.000 panells. 4.000 panells? 4.000 panells solars fotovoltaics que arribem a 1.500 quilowatts. I sí, 4.000 panells. Llavors, amb tot això, Casa Mas, quan arranqui tota la producció normal, estalviarà un 20% del corrent de la xarxa. Exacte. Sempre he entès que hi ha una diferència entre l'autoconsum i la producció. És a dir, que quan un crea una instal·lació d'aquest tipus, doncs es pot autoabastir, però també pot arribar a posar part d'aquesta energia emmagatzemada, doncs no és el cas, diguem-ne, d'aquestes empreses. Sí, les empreses que avui us mostrem són instal·lacions d'autoconsum, que diem directe, no hi ha acumulació i no hi ha pràcticament excedents. Llavors, aprofiten tota l'energia que les plaques generen. Si els 1.200 quilowatts se'ls mengen com els canals. Se'ls mengen només Casa Mas. I és un cas com els que veurem, on realment veiem que amb autoconsum aconsegueixen arribar a estalvis del 20 o el 30%, però clar, encara segueixen, evidentment, han d'estar connectats a la xarxa. I són casos que, si volen tenir més autoconsum, o sigui, més estalvi de la xarxa, el que hem de fer és posar més plaques sobre la teulada que tenen o anar a buscar altres emplaçaments que puguin tenir. Hi ha un cas que no sé si té paral·lelisme o no amb el de Casa Mas, que també ara
veurem és el cas de Montconill, es diuen? Montronill, sí. Montronill, Una Càrniques Montronill. Ara veurem les imatges de Montornell de seguida, però explica'ns una mica, Manel, quin és el cas concret. O sigui, els casos que veurem avui, que són... El nostre client és un client industrial, moltes vegades, amb empresaris, empreses que es dediquen, en aquest cas veieu la imatge, doncs és a Montronill, a sector càrnic, a Osona. Sector càrnic, però això té una estructura que no sembla el típic escorxador, el típic... No, és empresa de càrnica, no? És una empresa càrnica puntera que exporten a la Xina, molt tecnològica. On està ubicada? A Vic. Sí, tecnològicament molt avançada i llavors també tenien clar d'aprofitar tota la teulada. Aquí em sembla que n'hi ha, no sé si més o... No, aquí aquesta és una mica més petita que l'altra, perquè la nau és una miqueta de petites dimensions, però són 360 quilowatts, són gairebé 1.000 panells instal·lats. I aquí, clar, el consum en càrnica, que hi ha molta refrigeració, molta cambra de fred, doncs el consum elèctric és important, i aquí, tot i ocupar, com veieu, tota la teulada, estem un 10% només del consum. I realment és un exemple del que a vegades molts, potser per desconeixement, però diuen no, anem a fer la transició energètica posant plaques a les teulades, i ja està. I aquí aquest és un exemple claríssim, com els altres que veurem, però també ens ho veiem en sectors residencials, que només ocupant tota la teulada no n'hi ha prou. Necessitem més superfície, necessitem poder fer instal·lacions també sobre terreny, parcs solars i també parcs eòlics, evidentment. Llavors, és un exemple clar, posant plaques a teulades no n'hi ha prou. Estàs dient que si, per exemple, en els polígons on, per exemple, hi ha moltes d'aquestes naus, ja sigui a Vic, ja sigui a Girona, si s'ajuntessin una sèrie d'empreses per crear un parc solar que donés suport, diguem-ne, a totes elles, seria una mica el futur que tu veus? Correcte, sí, són les comunitats energètiques. Ara vam sentir l'altre dia la ministra dient que finalment ampliaran el radi de l'autoconsum compartit per les comunitats energètiques fins a 2 quilòmetres. Per tant, això ja ens permetrà fer projectes sobre terreny, per exemple, aquí en aquest polígon, aquest de Casamàs o el de l'altre Montronill, si hi ha una parcel·la que puguin tenir 2 o 3 hectàrees, doncs allà es poden agrupar els del polígon. Comprar una parcel·la només per instal·lar-hi allà. Sí, de fet hi ha ajuntaments que ja ho comencen a promoure i són projectes que ara escoltarem el cas concret de Cornellà de Terri, que ha fet una mica una comunitat, no? Una comunitat, i ve una mica d'això. Hi ha un tercer cas que també ens has portat, que no sé si té similituds o no en els altres dos, que seria una empresa que és Top Cable. Top Cable, correcte. És una empresa catalana capdavantera amb la fabricació de cablejat elèctric i estan ubicats també a Sallent. Aquí veiem el projecte abans, o sigui, la coberta... Anava a dir, no es veu... No, la coberta original, i després aquí es veu el procés de com vam anar instal·lant els panells, i veure que al final queda tota la coberta plena de plaques. Aquí també estan a Sallent i aquí Top Cable té diversos edificis i amb 3 edificis d'aquests hem posat panells solars fotovoltaics. Aquí estem parlant de 10.689 panells. Es duplica gairebé el primer cas. Parlem de 4,1 megawatts, o sigui, parlem ja d'una potència en total important d'autoconsum. Tot i així, com diem, és un fabricant important, hi ha molta maquinària, molt consum elèctric, i tots aquests 4,2 megawatts que hi ha, doncs fem un 20% del seu consum. Un altre exemple de que aprofiten tot el que poden, però el 20% no és menys preable, però evidentment... Les factures de consum d'aquestes empreses deuen ser per fer fredar, vull dir, per tant, un 20% d'algunes d'aquestes factures ja són diners. Sí, sobretot perquè aquest 20% de l'energia que tu ja generes, aquesta energia, tu ja, en el moment que fas la instal·lació, ja l'has pagat. I és una energia, com que el sol surt cada dia i és gratis, doncs ja tens assegurada que durant 25 anys mínim, perquè estan garantits els panells durant aquests anys, durant aquests 25 anys aquesta energia la tens segura i la tens a un preu que tu ja l'has pagat. Per tant, com aquí dius, gratis, ja a partir de llavors, un cop tens amortitzada la instal·lació. En canvi, l'altre 80%, o l'energia que no pots autoconsumir, evidentment està subjecta a les variacions que tens al mercat, que si ara ens hem posat el preu a no sé on. I aquí les empreses que els últims mesos, sobretot, ens truquen i tenen molta pressa que, ostres, doncs, què puc fer? Un 30%? Doncs fem això, no? Parlant d'això, precisament, m'agradaria preguntar-te si la llista d'espera que té surt en aquests moments d'empreses que ja han decidit fer l'encàrrec és pitjor que la Seguretat Social? No, intentem que no, intentem fer-ho el més ràpid possible, sobretot perquè aquest creixement que estem ara mateix vivint ja el prevèiem. O sigui, ja fa uns quants anys nosaltres vam començar una petita oficina a Vic, on érem 10 enginyers,
i ara ja tenim una nau a Avinyó on som 140 persones, i això en molt pocs anys. Llavors, el fet de tenir ara 140 persones, enginyers, instal·ladors, fa que ja estiguem preparats per aquesta mena de boom que algunes empreses els ha agafat ara o han aparegut en el mercat, però nosaltres realment ja portàvem anys esperant això. Formeu, a més, instal·ladors? Ho dic perquè és una de les grans demandes que hi ha del sector, és no hi ha gent que puguem contractar perquè tenim peticions, però no hi ha massa formació en tot això. Sí, tens tota la raó. El tema de la formació, de trobar professionals instal·ladors, avui és un dels reptes, diguéssim, dels colls d'ampolla que tenim. I trobar instal·ladors elèctrics, sobretot, és complicat. I llavors ens conformem en trobar un instal·lador elèctric sense experiència en fotovoltaica i nosaltres ja el formem, i costa trobar-los. I per això estem molt en contacte amb centres formatius, de formació professional, i per tant intentem agafar ja els estudiants quan estan estudiant i ja de seguida que puguin treballar. Feina encara que no han acabat el grau, segurament. Bueno, el grau. En aquest cas deu ser la formació professional. Sí. Llavors molts estan fent pràctiques i ja quan acaben es queden a treballar amb nosaltres. Tu, quin és el futur que vislumbres a nivell de parc fotovoltaic, diguem-ne, empresarial a Catalunya? Creus que hi haurà, no sé, un 50% en 3-4 anys o trigarem a arribar, bàsicament, a un percentatge superior al 50%? Trigarem a arribar perquè ha costat molt arrencar a Catalunya. Amb autoconsum fa pocs anys que estem creixent i instal·lacions sobre terreny fins ara havia estat impossible. Per tant, partim de molt avall. Penseu que avui Catalunya té un rati de watts per càpita instal·lada de 57. En canvi, a Holanda, per exemple, estan a 825 watts per càpita. Per tant, proporcionalment a la població que tenim molt poca potència. Per tant, tenim molts deures per fer. Si volem arribar a aquest 50% d'electricitat al 2030, doncs ara mateix no estem complint els objectius. Ara, a part d'aquest creixement en autoconsum que veiem, empreses que estan fent coses grans, però, com dic, no és suficient. Ara el que hem de fer és tirar endavant parcs també sobre terreny i sumar molts megawatts, que és el que estem consumint. Com que el programa, a veure si és veritat, dura fins al juny, almenys en aquests mesos podrem fer un seguiment de si es van complint o no aquests pronòstics. Manel, ha estat un plaer tenir-te per primer cop aquí en el programa i com anava a dir, un dels pares fundadors gairebé de les alternatives implementades aquí a Catalunya, al costat del Rafa Reyes o del Franco Mino, que són aquests 3 o 4 noms que més soneu, doncs endavant i força. Gràcies i enhorabona pel programa. Gràcies al Manel Romero. Nosaltres fem una molt breu pausa i de seguida reprenem amb un cas concret, el de Cornellà de Terri.